En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la Avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. Creiem que és important que les escoles s'obrin a la població i que la població pugui tenir la tranquil·litat de que les nostres escoles bressol són les millors. A 6:15 de la tarda, les escoles bressol han volgut obrir les seves portes per fer diversos tallers. Tallers que l'únic consell que han llançat les escoles bressol era portar roba per poder-la embrutar. El que es pretén amb aquest nou espai dins de la Festa Major és donar a conèixer a la població de Sant Andreu de la Barca les nostres tres escoles bressol, el Trenet, el Cavallet i la Casa Pedemonte. Les escoles, els serveis i el tarannà també del nostre equip professional que treballa amb els nostres nens. Cada escola bressol ha preparat unes quantes activitats. Tenim una activitat de sorra amb les quals els nens poden jugar amb diferents estris, tenim activitats de ball, música, tenim activitats d'experimentació amb diferents materials, tot material natural. Les nostres escoles treballen amb materials naturals, no intentem doncs, que els nens no manipulin plàstics i pinyes, fulles, sorra. És important per nosaltres també això. Cançons dels més petits amb música dels més grans. Aquest mix és el que ens ha portat The Penguins, Reggae per Xics. Pugem al tren. Totes són plenes de fang. Un músic a sobre de l'escenari de la plaça Font de la Roda a les 7 de la tarda ens han fet moure'ns al ritme de Rhythm and Blues, o reggae. Amants, els petits bonics, titelles, tot